Hola, benvinguts a l'Espai del Temps. L'iniciarem fent un breu repàs del que ha estat la jornada de dimarts, marcada per la nuvolositat, sobretot, però també per alguns ruixats. De fet, en aquesta animació d'imatges del canal del vapor d'aigua, que és un canal que va molt bé per veure estructura, sobretot en les capes altes de l'atmosfera, i s'aprecia molt bé aquest vòrtex que va girant sobre la zona del sud-oest peninsular i que es correspon amb una petita borrasca a les capes altes, acompanyada d'aire fred, de caiguda de la tropopausa dinàmica i amb molta inestabilitat en la seva branca ascendent, que és tot aquest granulat de núvols que es comença a veure com creix cap a la zona d'Andalusia Oriental, del Llevant i també de les Balears. A Catalunya, però, ha arribat a afectar al sud de Catalunya, però sí que la resta del territori, sobretot, el que ens hem vist afectat és per la nuvolositat de tipus mitjà que s'ha anat desenvolupant, però poca cosa més. De fet, la diferència entre aquests ruixats més actius, amb aquesta inestabilitat que afecta una mica més, i la resta s'aprecia molt bé en el radar, amb el senyal que ens retorna. De fet, veiem aquests ruixats molt ben desenvolupats de matinada cap a les Terres de l'Ebre, sobretot Baix Ebre i Montsià, i durant la tarda que s'han format cap a la Ribera d'Ebre, cap a la Terra Alta i fins i tot tocant el sud del Segrià i la zona del Priorat. Per contra, cap a la zona del Pla de Lleida, de la Noguera i de l'Aragó, el que es veia és un senyal molt més fluix, més feble, amb més baixa reflectivitat, i és producte de l'eco que ens ha retornat d'aquesta nuvolositat de tipus mitjà, amb precipitació que segurament no ha arribat ni a terra. Anem a veure ja un altre producte molt ràpidament, i és l'anàlisi a les 11 del matí, on s'apreciava aquesta pertorbació amb el producte AirMass. Aquesta coloració vermella ens fa pensar d'aquesta caiguda de la tropopausa dinàmica que provoca tanta inestabilitat, i d'altra banda també s'aprecia una altra cosa, i és el sol, que s'ha mantingut durant força temps encallat davant de la península Ibèrica i que sembla que demà finalment els models indiquen que creuarà Catalunya, provocant de nou inestabilitat. Per tant, demà tornarem a parlar de força nuvolositat, sobretot al terç oest del territori, de matinada encara en la possibilitat de ruixats al litoral, prelitoral sud, també al Pirineu, Prepirineu occidental, i durant la tarda creixeran a més nuvolades a punts de muntanya que deixaran ruixats i xàfecs, especialment cap al Pirineu, Prepirineu occidental, també cap al Camp de Tarragona, i en són possibles a més a altres punts de la Catalunya central. I en quant a la temperatura, la mínima, degut a la menor cobertura de núvols, tendirà a baixar, però la màxima pujarà. A mitjà termini abandonem ja la inestabilitat, parlarem d'estabilitat atmosfèrica amb un cel cada vegada més asserenat i temperatura a l'alça. De moment, això és tot.